estem aquí per presentar el projecte Genogràfic. És un projecte a nivell internacional que va començar el 2005, en el qual s'estan estudiant 100.000 mostres de tot el món. S'ha dividit el món en 10 regions i nosaltres, des del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut de la UPF, coordinem la regió europea, que són 10.000 mostres. Aleshores, amb aquestes 10.000 mostres, el que volem és analitzar alguns marcadors que ens ajudin a entendre una mica les migracions humanes des que l'home va sortir d'Àfrica fa 60.000 anys, doncs per on han anat passant, no? Per crear les poblacions actuals. Aleshores, el procediment és que aïllem ADN, que és l'activitat que estem fent avui aquí, és aïllar ADN. Després, un cop tenim aquest ADN en el laboratori, el que es fa s'amplifica i se seqüencia. Seqüencien uns marcadors concrets i aleshores, basant-nos en aquests marcadors i comparant diferents poblacions, doncs sabem quan s'han donat aquestes mutacions. Si agafem, per exemple, el teu ADN i veiem que tens un marcador que va aparèixer fa 35.000 anys al sud-est asiàtic, tens un altre que va aparèixer fa 10.000 anys al nord d'Europa i tens un que va aparèixer fa 2.000 anys al sud de França, doncs sabem que aquest és el camí que han seguit els teus avantpassats, no? I mirem dos marcadors, el cromosoma I, amb el qual seguim el llinatge patern, i l'ADN mitocondrial, amb el qual seguim el llinatge matern. I aleshores podem saber doncs, quin camí va fer el teu pare, o el pare del teu pare del teu pare, i quin camí ha fet la teva mare, no? El llinatge matern. I aleshores, una mica, l'objectiu del projecte Genogràfic és fer això a nivell de tot el món i estudiant poblacions molt concretes de regions de tot el món. S'agafen 100.000 mostres de tot el món, s'ha dividit el món en 10 regions, cada lloc agafem 10.000 mostres, és de gent autòctona d'aquesta regió. Què vol dir autòctona? Doncs que com a mínim 4 o 5 generacions siguin d'aquesta mateixa regió, no? No estem estudiant ara les migracions recents, no ens interessa una persona espanyola que la seva mare és marroquí i el seu pare és alemany, per exemple, no? O sigui, volem gent autòctona d'aquí. Després, al Marroc, a l'Àfrica, estudiaran la gent d'Àfrica, a Amèrica estudiaran la gent d'Amèrica, a Àsia la gent d'Àsia, per entendre doncs, aquestes migracions antigues, diguéssim, i no les més recents. Les més recents també són interessants, però no són el focus d'atenció d'aquest projecte i, a més, no cal estudiar l'ADN per això, perquè ja doncs, ara tenim censos i sabem, tothom sap doncs, d'on ve el seu pare i el seu avi, no? El que mirem és el tatatataravi, no? De fa 1.000 anys, o 2.000 anys, o 10.000 anys, d'on venien aquests. Bueno, a part del projecte científic, hi ha una part que és que cada persona que vulgui, que estigui interessada en conèixer el seu passat, pot comprar un kit a través de la pàgina web del Genogràfic, on pot agafar una mica mostra del seu ADN de la mucosa bucal, enviar-ho, i en 6-8 setmanes et donen un codi on tu, per internet, pots entrar a la pàgina web de Genogràfic i veure exactament els teus antecessors, o sigui, no a nivell doncs, Europa en general és així, sinó jo, el meu pare i la meva mare, d'on venen, no? el trajecte que han fet. Els diners que es recullen d'aquests kits, en part financien el projecte de recerca i una altra part va a la Fundació Genogràfic, que el que fa és finançar projectes de conservació de llengües i cultures indígenes que estan en perill de que es perdi la llengua o de que s'extingueixi una mica la cultura i la tradició indígena.